Molt bé. Es nota que aneu fresquets, encara. Hòstia, que aneu fresquets, va parir. Es nota que només portem mitja horeta. Va, que només queden 10 hores i mitja. Oh, ja ho tenim a tiro, això. Està allà. I jo, controlant, ok. Ah, no jaleu gaire, que... Colau. Ara de pujada, eh? Ara ve el tram aquell que no coneixem, eh? Ara hem d'anar una mica sobre el mapa. Va, que anirem fresquets de cames, que està mullada l'herba. Hòstia. Collons, com està això? Quedarem guapos. Acabem de portar matxet. Ves que hi ha algun foradot per aquí al mig. Vinga, hòstia. Va, on he d'anar? Va, que aquest és un dels trossos més guapos, eh? No pujarem parts, no, amb la bicicleta per aquí, no. Està per... Ho va fer igual amb la bici després? Sí. Vam portar l'antiga. Vale. Molt bé. Vinga, va. Caiguis, eh? Avui no, eh? Avui no toca, eh? Aquesta pujada. Patidors! Ale, ale! Ja som a Collbató, ja som a Collbató! Mare de Déu, estem pujant al monestir, anem patadíssims ja. Ui, també no és mal, que són bons xicots. Ho veus per anar fins a de la Sant Jeroni a Massana? Molt bé. Sí? Et veus en corda o què? Sí? Vale. Em veig optimista. I el Ricard? Mica en mica. Sí? Xano. Patirem, però arribarem. Sí? Vale. Vale. Llavors, què? A Can Massana, què? En bici o no? Cap a Sant Pere, en bici. Sí? Hòstia. Va parir, tio. A un d'ena. Sí, eh? Feu patir, ara? La vaig introduir, jo. És bo, és molt sant. Bueno, hauríem de fer un pensament, eh? Sí. Perquè si no... Bueno, va fer coseta. Va ser el pare. Però som manipulistes. Hòstia. No sé pas si arribarem. Ens hem passat... 7 pobles.
Ole. Hostia. Oi. Hostia. Ole, nen. Vaya fava que m'he fotut, tio. Diego, cago en l'ou. Hòstia, tio. Pedro, jo estic tan tranquil. És que venia directe a mi, tio. Oita, quina fava m'he fotut. Aquella puta no va pujar, eh? Ja està, la pedreta, tinc que tirar la pedreta. L'única pedra que hi havia la tinc que tirar ell. Mira, un peu, Ricard. Ja. El veu, què?